que no podem obrir les barreres perquè la gent vengui a comprar peix en el punt de venda. Nens. I això mos diuen, i nosaltres no estem d'acord amb aquestes coses. I després, d'una manera que ells han fet i desfet a su antojo, ens diuen, a partir d'ara, només per aparcar un cotxe aquí damunt. Quan hi ha barques que tenen dos o tres mariners a bordo i se reserven tres puestos per ells, quan tenen a l'altra esplanada quatre puestos que els poden ocupar perfectament. I no entenem aquesta situació. Quan nosaltres creiem que l'administració ha de ser per facilitar les coses, i més en el sector primari, si com estem. Quan han aconseguit una cosa que tothom està contenta, el poble i nosaltres, ve l'administració, no sé qui, algú de l'administració, i diu, no, doncs ara això ho hem de canviar. Tant això que han acabat va bé, ara ho hem de complicar. Doncs. I no estem d'acord. Doncs. I el que volem és que denunciar aquest fet. Tenen un pàrquing preu privat. Es fa molt bé feinat, no en té perquè és poca cosa. Nosaltres som pescadors, som poca cosa, no sabem per res. I això era un port de pescadors, ara és un port de ports. Varen demanar un puesto per punt de venda. L'Ajuntament va dir que tenia un local que li cedien i l'Ajuntament m'ho va cedir a nosaltres, que era aquest. D'aquí, si ho vol mostrar. Varen dir que havien de posar material contra incendi, l'han pintat de blanc i... Però vaig poco. S'ha acabat el punt de venda. No m'ho han donat res, m'ho han donat una caseta per allà darrere que no hi cap ni una gelera que no entra. I no. Res. Fins ara, on ho teníeu, però? On ho tenim, allà on pesàvem el peix. Allà on pesàvem el peix, que tenim la sala de pesar, doncs aquí tenim el punt de venda. Hem de fer tot aquí, un cremoll, però res. Això, en teoria, era per vosaltres. Això era de l'Ajuntament, estava cedit a l'Ajuntament, l'Ajuntament ens ho va cedir a nosaltres. Sí. Jo sabut les mòdies directament. Sí. Van venir aquí i van dir que no, que aquí havien de tenir material contra incendi. Ah, ells van dir que no. Sí, que material contra incendi, que aquí no se podia posar. I m'ho han donat una creta per allà darrere, perquè estem obligats, perquè sabeu que la llimpiesa de per aquí ho feia l'Ajuntament a canvi de tenir una caseta, i res, m'ho han donat no res. Això és el que m'ho han donat, no res. I m'ho estan tractant aquí, però és que dos són poqueta cosa, com és que ve fent que tampoc no res, però bromo, ja està. Si un home ve cada matí aquí fent net, no pot entrar. Hi ha gent que demana una mare fa de 8 anys que està llista d'espera, ve un estranger que té dos bes i l'han demanat a la barca aquí. I no m'han d'haver parts. Quant de puestos de trànsit té? Perquè en teoria toquen tenir un tant per cent de trànsit. I els altres són amarres definitius. Aquí és al revés, per por a cobrar més. Aquí barques que tota la vida han estat, sense mà ni menys, els passen a trànsit. Per por a cobrar més, claro. O per res més. I què dèieu dels que vos han canviat? Ah, sí, m'han canviat. Vos han fet córrer un puesto. I ara avui, primer temporal... Sí, va venir l'enginyer amb un ordenador i ens va dir això, vols l'ordenador, aquí. No, fa de demanar res, heu de canviar el barc. Fa de demanar res. No podria demanar... Però després, bé, el primer temporal que ha vengut, ahir tothom estava aquí amarrant i posant més mans i tot això. Per l'enginyera... L'ordenador diu que han d'estar així. Sense escoltar mos. En vez de demanar tot, hem pensat això que trobau. I d'altre dia s'han dit el que pensàvem, no? Bueno, mos canvien. Els cada 10 dies, que és avui, ve el primer temporal i ja hi ha marres rompudes i tot això. Passa un enginyer en l'ordenador, no ha vengut. A comprovar si la reordenació que hem fet funciona o no funciona. Pot pensar, si ve... No. El que se reorganitzi és el tema d'allà, barreres i aparcaments. Perquè no pot ser que aquest home, que és un patró jubilat que ve a vegades a dobar, me fa un favor de dobar-me dues xarxes aquí damunt, això, no pot entrar. Ara no pot entrar, quan tota sa vida havia entrat. M'entens? I gràcies a ell i a la gent més antiga que ja no ve, poden tenir això de cala bona, perquè ell és un dels que se va moure molt en el seu temps.